Molt bon dia, avui vinc a parlar-vos d'aquest llibre de Satoshi Jahisawa, Els meus dies a la llibreria Morisaki. Què dir d'aquesta petita novel·la d'unes 160 pàgines, més que res, que a mi m'ha semblat que és una lectura dolça, que és una lectura dúctil. En quin sentit? En el fet que és fàcil de llegir, no hi ha paraules molt complicades i la història va passant sense grans altibaixos. Si busques una acció desmesurada, aquest no és el teu llibre, però si busques un llibre per llegir d'una manera tranquil·la, ara tinc 15 minutets, llegeixo una part, ara tinc una horeta, doncs aquest sí que seria el teu llibre. A mi m'ha semblat que la història em convidava a llegir això d'una manera molt relaxada i en un estiu, amb la calor que fa, el que busquem és relax. De què tracta? Bàsicament és la història d'una noia que, després d'un gran desastre amorós, decideix anar amb el seu oncle a la llibreria Morisaki, on s'hi estarà un cert temps, i aquí no ens hem de quedar només en que sigui un llibre que tracta sobre més llibres i sobre l'efecte curatiu o l'efecte positiu que pot tenir la lectura en una persona, que també és important, però aquí té una importància el fet, per mi, que s'entrecreua la història del seu oncle amb la d'ella. I doncs veiem com es farà una espècie de connexió entre ells dos com a persones i el que tindrem no és només la història dels dies que la protagonista passa a la llibreria, sinó tot el que desemboca la història de l'oncle que tenim al voltant d'això. No sé, a mi m'ha agradat molt, i ho dic de veritat, i no sé si us l'heu llegit vosaltres, l'han recomanat molts youtubers també, així que ja em direu alguna cosa. Adeu!